decidir fer un doctorat per dos motius, bàsicament. El primer, perquè em vull dedicar a la docència universitària, i el segon, que vindrien a estar els dos junts, realment, perquè volia que aquests costums d'aquestes llevadores tradicionals que vaig conèixer quan vaig estar a l'Àfrica doncs quedessin reflectits d'alguna manera, i què millor fer-ho que amb un treball acadèmic, no? Com amb una tesi doctoral. Doncs el que valoro més positivament d'haver fet el doctorat aquí a la Universitat de Vic i en el programa en el qual he estat és sobretot el seguiment que he tingut, la facilitat per poder accedir a bibliografia, per poder accedir a tots els serveis de la universitat, sobretot. Si ho comparo amb altres persones que conec que han fet estudis de doctorat en altres universitats, doncs realment hi ha una gran diferència, no? O sigui, m'he sentit com més mimada. No és que m'ho hagin posat fàcil, perquè no t'ho posen fàcil, no es pot fer, però sí que m'he sentit acompanyada en tot moment. Sí. Doncs m'ha representat sobretot un repte personal, perquè he hagut de combinar els estudis de doctorat i tota la feina que suposa fer una tesi amb la feina professional, que no he pogut deixar de banda, perquè, clar, m'havia de mantenir, no? Però bé, al final, aquest sacrifici ha donat els seus fruits i estic superorgullosa d'haver-ho pogut realitzar.